Benvingudes i benvinguts a aquesta quarta lliçó del curs Com atraure la prosperitat, com atraure la riquesa, com atraure l'abundància a les nostres vides. A les nostres vides individuals, però també a les nostres empreses, també a les organitzacions, als col·lectius on participem, però també als nostres pobles, als nostres municipis, a les nostres ciutats, a les nostres comarques, al nostre país, al món. Parlàvem de que calia cultivar tres valors interns per portar l'abundància. Parlàvem de l'entusiasme, que és la nostra benzina. Parlàvem de la confiança, tenir-la, l'autoconfiança, però també despertar-la amb els altres. I finalment parlem de l'última virtut, de l'últim valor que hem de despertar dintre de nosaltres, és el valor del compromís. Mira, al centre de la teva actuació has de situar un compromís clar pel projecte, pel teu somni, per el que vols construir, per el que estàs entregant, pel que estàs donant. A vegades hi ha persones que diuen, però és que jo no tinc una empresa. Diu, per exemple, jo sóc mestre, per tant no tinc un projecte. Clar que tens un projecte. El teu projecte és que la canalla aprengui, que els joves i els adolescents aprenguin. Aquest és el teu projecte. La meva pregunta és, pots despertar l'entusiasme? Pots despertar la confiança en tu? I la confiança amb les famílies i amb la canalla, amb els adolescents, amb els infants, amb els joves? I finalment, estàs compromès amb el seu aprenentatge? Ho dic perquè el compromís es basa en estar compromès amb el que estem oferint al món, no amb els diners. És més, si el teu compromís, si allà on centres la teva atenció és en obtenir diner, saps què significa això? Que no tens cap mena de compromís. Que tu no tens cap compromís amb el projecte. Que tu el projecte no t'interessa, que el que t'interessa és els diners. Que utilitzes el projecte com una excusa per tenir diners. I perdona, el món no funciona així. Els diners són sempre la conseqüència d'oferir projectes potents en els quals m'entusiasma, que desperten confiança i amb els que tinc compromís. Perquè qualsevol projecte tindrà dificultats. A qualsevol projecte sorgiran dificultats. I si tu no estàs compromès o compromesa amb el projecte, et rendiràs. Quanta gent hi ha que comença un projecte i davant la primera dificultat plega? Davant la primera dificultat s'enfonsa. No estaven compromesos amb el projecte. Estaven compromesos amb el seu èxit, la seva fama, el benestar, el guanyar diners, el que els admiressin, jo què sé, però no amb el projecte. Perquè quan el projecte va tenir una dificultat, en lloc de centrar-se en la solució, en lloc d'això es van rendir. És que és ben trist. Per tant, centra't en com resoldre les coses, com resoldre les dificultats, perquè les dificultats sempre apareixeran. I la forma de superar les dificultats és que l'amor al projecte sigui molt més gran que la dificultat en si mateixa. Però hi ha una segona cosa que m'agrada remarcar del compromís. Quan un està compromès amb una cosa, li agrada aquella cosa, no la viu com una obligació, la viu com quelcom que vol fer. Si tu vius com una obligació la feina que fas, la tasca que fas, el projecte que tens, no t'equivoquis. No estàs compromès amb aquesta, no estàs compromès amb aquest projecte. L'utilitzes per sentir-te bé i, clar, quan deixes de sentir-te bé, el deixes caure. No estàs prou compromès. Mira, cap projecte que s'estima de veritat implica obligació, el fas perquè vols. I si jo el faig perquè vull, no hi ha lloc ni a la queixa ni a la culpa. Ja n'hi ha prou de queixar-se, ja n'hi ha prou de culpar els altres. És que la crisi, és que la gent no protesta. És que l'altre dia m'ho deien, mentre parlàvem asseguts a un bar. Diu, és que la gent no surt al carrer. I m'ho deien allà, asseguts al bar. Dic, però bueno, si tu estiguessis al carrer, ja hi hauria una persona al carrer, però com que tu esperes que els altres hi vagin perquè tu no tens compromís, com vols conquerir la confiança dels altres? Com vols entusiasmar els altres? Mira, no et queixis, no et culpis. Converteix-te en el canvi que vulguis veure al món. Ostres, aquesta frase que no és meva, que si no m'equivoco és una frase de Gandhi, explica tota una filosofia de vida. Converteix-te en el món
Converteix-te en el canvi que vols veure en el món. Converteix-te en el món que vols que existeixi. I això sí que significa compromís. Perquè quan t'estàs convertint en la persona que aquest món necessita, trobaràs dificultats, però les resols. Et queixes? No! Te n'alegres de poder resoldre aquestes dificultats i poder ser un model. Mira, durant la propera setmana jo et pregaré que observis quina és la motivació que realment t'està impulsant a la teva vida. Si tens compromís o no. Si tens compromís amb el teu projecte, amb la teva empresa, amb el teu país, amb la teva comunitat. I ho sabràs perquè deixaràs de culpar i deixaràs de queixar-te, perquè entendràs que les dificultats estan fetes per resoldre coses, per ajudar-te a seguir avançant, i no són una paret. Però la millor observaràs que són una paret per tu, observaràs que et queixes, entendràs que no estàs compromès, i per tant podràs fer silenci durant uns dies mentre trobes quin és el veritable compromís, quin és el veritable somni. No, mai arribaràs a l'abundància, mai arribaràs a la riquesa si l'únic que persegueixes són els diners. No, això no va així, això no va així, això no va així, això no va així. Persegueix una cosa útil pels altres, entusiasma'ls, compromete't, dona confiança. I el fruit inevitable és la riquesa, el fruit inevitable. Com a persona, com a organització, com a empresa i com a país. Molt bé, si vols ens veiem a la lliçó número 5, en la que començaré a abordar la segona part. Després d'haver parlat de les tres virtuts internes, parlaré de les accions, que s'han de fer. Si vols, ens veiem aviat a la lliçó número 5.